L'acte aquest que hem fet avui és molt important per tots els catalans i en concretament per la comarca de la Garrotxa, perquè creiem que la fundició de la campana doncs ens portarà, serà el símbol que ens durà la independència i s'ajuntarà amb els altres símbols que ja existeixen a Catalunya, el Pi de les Tres Branques, el Fossar de les Moreres i altres, no? Llavors, estem molt contents i estem molt satisfets perquè la comarca de la Garrotxa està responent amb tot el suport necessari per tirar endavant aquest projecte i és una iniciativa popular i de la ciutadania que va començar i ha anat creixent i tots els pobles s'hi han afegit. Hem tingut el suport de tots els alcaldes de la comarca, dels alcaldes dels ajuntaments de tota la comarca i del Consell Comarcal també, i aquesta iniciativa popular volem que continuï sent popular i estem pagant la campana, hem obert un ver camí i per finançar la campana i la fem a 10 euros perquè sigui que tothom hi pugui tenir accés, que sigui una cosa mòdica, i inscriurem el jou de la campana i posarem els noms de tota la gent que ha padrinat aquesta campana i passaran a la història, formaran part de la nostra història. Bueno, i el que es tracta aquí és de fondre la campana de la llibertat, no? Doncs anirem a parella. Doncs bueno, en principi el que nosaltres hem fet amb l'ajuda d'en Joan ha sigut composar amb la nostra manera de fer, no? El que tenim aquí és l'original, que arrel d'aquí nosaltres composem el que vostès han demanat, no? Veieu? L'estrella amb la seva cera. La cerefa de dalt de la campana. Exacte, és aquella, eh? Veu? Nosaltres el que fem és col·locar això aquí, d'acord? I arrel d'això la col·loquem tota, que serà la cerefa que comentava el senyor Joan. La trec, no cau, eh? Després posem l'inscripció, com veuen aquí. Bueno, no sé si tothom podrà veure-ho, però ja aniran passant després. El meu nom és Llibertat, no? Doncs també s'enganxa amb una miqueta de vaselina que li posem nosaltres, barrejat amb un altre producte perquè quedi consistent, veuen? I a partir d'aquí anem composant el que seria el text, que quedarà a la part de davant o a la part de darrere, depèn d'on es vegi la campana, no? I arrel d'això queda bandera, l'estelada, que també és de cera, veuen? El que no tinc mans, eh? No, queda una mica inclinada. Sí, bueno, és més o menys, perquè vegin més o menys com es comença el procés de la campana, no? Quedarà una mica així. Però com no tinc més mans, no podré fer-ho. Més o menys. I a partir d'aquí, quan hi ha la campana, està tot el text enganxat amb la seva composició tant de cera com de plom, perquè les lletres són de plom. Això ho portem cap allà i li comencem a fer la part de fora, que seria el motllo exterior, que serà amb una terra de fosa que quedarà tot el que és la composició enganxada a aquesta terra. Ens fa molta il·lusió fer aquesta campana, ja que la nostra empresa és d'Olot de tota la vida, va néixer a Olot fa 500 anys, o sigui, el 1714 ja hi érem, amb el dret de campana, que quan entraven en un poble ja eren campanes nostres, quan hi havia la guerra dels Borbons tenien dret de campana i eren nostres ja les campanes del 1714. I ens fa molta gràcia haver fet la primera campana de llibertat a la Garrotxa. Les campanes normalment van a esglésies i ajuntaments, aquesta és una campana més pública, que ens fa il·lusió que toqui cada dia, doncs no sé si deien que tocaria a les 17:14 cada dia el toc de llibertat, bé, no ho sé, això ja es veurà, i és una campana que l'hem fos com sempre els dijous a les 12 a l'hora de l'Àngelus, farem sempre campanes a aquesta hora, fa 500 anys, i hem mantingut la tradició, i ho hem fet igual, i és de bronze, com totes les nostres campanes, que és una aleació de coure, estany i plata, que és el que li dona la sonoritat, i ja dic, esperem que en fem moltes més, una per cada poble, i així tots els pobles podran tocar la campana de la llibertat. Jo el que voldria és, en nom del Consell Comarcal, i per tant en nom dels 21 municipis
de la comarca, doncs, felicitar els promotors d'aquesta boníssima idea. Crec que tots estarem d'acord que aquesta idea d'aconseguir la plena llibertat del nostre poble, que és una idea que per fi fa poc més d'un any doncs, ha començat a germinar, era una llavor, en aquest moment ja és una idea, doncs, les idees tenen molta força, però una vegada hi són, s'han de continuar alimentant, i el fet de les celebracions dels 11 de setembre o iniciatives com la que avui doncs, estem presentant doncs, són idees, senyals, són confites amb un recorregut doncs, que ens permeten doncs, descobrir la gran quantitat de gent que som els il·lusionats doncs, per tot aquest procés que com a país hem iniciat, i tant la idea de la campana, que ja es veurà això com la farem sonar, com la idea de fer una festa de presentació d'aquesta campana el proper 5 d'octubre, doncs us felicito a tots els que ho heu aconseguit, i la satisfacció de que no sigui una cosa només d'uns pocs, sinó saber que són entitats, persones, ajuntaments, etc., dels 21 municipis que hi ha a la Garrotxa, doncs els que s'han sumat en aquesta iniciativa, que crec que serà un gran èxit i una fita més a superar en aquest camí tan il·lusionant que hem emprès com a país. La veritat és que participar en actes com aquest són coses d'aquelles que havia somiat i que mai havies pensat que acabessin siguent realitat, i permetre'ns doncs, viure des de la responsabilitat de que en aquests moments doncs, tenim, viure en actes com aquest realment satisfan personalment i omplen personalment i donen sentit a tot a per què t'has estat dedicant a aquestes coses. Crec que eren molts els que havíem somiat que treballaríem i que lluitaríem per la independència del nostre país, i ho estem fent. I ho estem fent, a més, d'una manera pacífica, democràtica, raonada, i ho estem fent en ple respecte a tothom, i ens en sortirem i ho aconseguirem. I actes com aquests, doncs, que des de l'Assemblea Nacional de Catalunya i la gent de la Garrotxa doncs, continuen demostrant això. Han estat capaços d'organitzar una gran festa on s'hi han unit tots els municipis de la comarca. Com a vicepresident de l'AMI tinc de dir que el món municipal penso que té un objectiu i té un protagonisme absolutament decisiu. El nostre objectiu és aconseguir la plena llibertat del nostre país. Tenim clar que el que volem és la independència de Catalunya, i des de l'AMI impulsarem això, i el món municipal doncs, té claríssimament un posicionament molt i molt important amb aquest objectiu. Som més de 600 municipis que ja estem afiliats a l'AMI, que estem treballant en l'AMI, que estem treballant en diverses iniciatives, i per tant doncs, això referma encara una vegada més el que tota aquesta feina que s'està fent ens durà a l'èxit aconseguir aquest nostre objectiu. La campana, és cert, no? Abans ho deia la Toia, la campana és un símbol, no? Per al nostre país, sobretot perquè nosaltres som un país de tradició judeocristiana, no? I les campanes tradicionalment han marcat el temps perquè han tocat a les hores. A més, no només han tocat quan hi ha hagut un foc per cridar la gent, i han tocat també a sometent. I sobretot és interessant perquè lliga molt amb un poema que no sé si coneixeu, però que es diu La campana de Sant Honorat, que la Montserrat Carulla sempre llegeix aquest poema en molts actes, i explica doncs, precisament una campana, la campana de Sant Honorat, que l'any 1714 doncs, va tocar a sometent per cridar la gent, i cada vegada doncs, tocaven més fort i amb molta alegria. I quan van entrar, quan va perdre Barcelona, doncs, llavors va tocar amb molta tristor. I aquesta campana, precisament doncs, lligant també, com ha dit el Joan Riera, la van fondre precisament doncs, perquè havia estat la campana que havia tocat a sometent, no? I bueno, és una història que lliga molt també amb aquest sentit. I sobretot una cosa molt interessant, que abans també n'hem estat parlant, és que també lliga amb la Liberty Bell dels Estats Units. Vosaltres sabeu que els Estats Units també van fer la campana de la llibertat quan ells es van independitzar dels anglesos. I va estar tocant aquesta campana durant molt de temps, fins que van aconseguir la seva llibertat. I és un símil. Nosaltres doncs, també volem la nostra llibertat, i també aquí a la Garrotxa doncs, heu tingut la gran idea de fer aquesta campana, que també sonarà fins que aconseguim la llibertat, i m'agradaria que toqués ben poc, perquè voldria que molt aviat seríem lliures.